Ràdio La Palma. Avui tenim la consellera de Salut aquí, que en el fons era d'alguna manera la comunitat del país, la comunitat de salut del país, que està aconsellant a la societat que consumeixi llegums, que és un aliment molt saludable. El que passa que a vegades diuen que no veia ningú, però si m'ho digués o digués o no, però no s'ha de pau, que és aquí, no? Bueno, ara potser no. No, de fet, a Catalunya només produïm el 5% dels llegums que consumeixen. Això vol dir que el potencial que tenim és molt gran, moltes més possibilitats de produir molt més. Si la societat tingués l'oportunitat de provar-se, segurament que se'ns afegirien a la clientela que ja tenim. Bueno, tots sabem que aquestes entitats tenen sempre un lloc de trobada, un lloc on tenen el riu, on es reuneixen, on d'alguna manera preparen les activitats, i esclar, aquest riu on es preparen les activitats sol ser normalment el centre cívic del poble, on les persones que porten aquest centre cívic doncs han de tenir moltes vegades obert fins a les hores de la matinada perquè no s'acaben mai les reunions de les entitats que s'hi reuneixen, l'endemà matí han d'obrir a primera hora. Doncs els que porten aquests centres normalment també s'acuiden de vendre tiquets per les actuacions que es fan, per les excursions, per tot el que es fa al poble, i a vegades aquesta feina passa desapercebuda. És per això que aquest any volem donar el petó d'or 2020 amb la Teia Ferrés i amb l'Àlex Colorans. La Teia i l'Àlex del Centre Cívic de Santa Pau, que durant no sé quants anys, però tal que ho sap, quan ja fa tot el que ja fa 20 o 21 anys, doncs que estan al peu del que no, que sigui durant aquests últims 20 anys. Bueno, sempre que ens diuen per venir estem a punt.
I'm going to go to the hospital.